jo crec que és fonamental la tasca que fan les entitats socials i la tasca que fa Càritas aquí al Centre Obert de Torre Baró. Hola David, benvingut, què tal? A vegades és una història poc explicada i la capacitat de donar-li sentit a la vida en comú, i d'obrir camins i altres camins és impressionant i a més jo crec que és d'agrair. Aquí tenemos el Centro Obert, proyecto comunitario, y hoy coinciden los dos proyectos en la fiesta de la primavera. Durante todo este trimestre, los nanos del Centro Obert han ido haciendo acciones para arreglar este patio, que lo vamos a llamar Patio de la Alegría. Romero y Farigola. El Centro de Obert de Torre Baró es el único servicio que queda aquí en el barrio. Los restos de servicios públicos, TAP, el único. El colegio, el supermercado está en la parte de abajo de Torre Baró. El barrio de Torre Baró tiene una población pequeñita, pero es súper extenso. Claro, en toda esta zona no hay ningún punto de encuentro. Estamos en Huelva recogiendo la cosecha de Allà on hi ha més democràcia és on hi ha més comunitat democràtica organitzada i més comunitat que teixeix xarxes i és tan senzill com fer un esborrat de la imatge que veieu darrere i que això no existeixi. Estaríem en un altre lloc completament diferent i radicalment pitjor. Jo crec que és fonamental i allà on hi ha més vincle social, més xarxa compartida, més vincle comunitari, és on hi ha més possibilitats de que la vida sigui més habitable, més sostenible i fins i tot que la vida sigui vida. Y siempre hacemos las cosas, pero en común, aunque que no está uno, siempre está el otro. Cada uno ayuda al otro y estamos como familias aquí, ¿no? Comunitarios. Comunitarios. El que fa que la vida sigui compartida són les xarxes socials reals, no les digitals i les tecnològiques. Càritas, més del que creus.